El número 114 de la revista del Llombo d'Ontinyent s'ha esdevingut el protagonista en els últims dies. L'article titulat Un altre intent de debilitar el centre cívic El Llombo, on es feia referència de manera explícita a un treballador amb diversitat funcional, ha acabat per esdevenir-se tema de discussió política. Els partits amb representació al consistori ontinyentí sembla que coincideixen moralment, però disten molt políticament. Estem en contra perquè no es pot fer un article públic en una revista dient que es vol debilitar un centre cívic perquè posem a una persona amb diversitat funcional i intel·lectual i que consideren des d'alguns membres de la junta directiva de l'associació consideren que aquesta persona no té capacitats suficients per a gestionar o per estar en un centre fent les funcions de conserge. Des del grup municipal del Partit Popular pensem que l'article no deguera de mai haver-se publicat en la revista, pensem que si hi havia algun tipus de queixa, algun tipus d'anomalia que ells volien fer saber al treballador com a tal, degueren d'haver-se dirigit directament a lo que és la regidoria de personal i que s'haguera solventat com qualsevol altre assumpte. Des de Compromís per Ontinyent lamentem la situació que s'ha generat. Considerem molt desafortunades les opinions que es van fer públiques des de la revista de l'Associació Veïnal El Llombo. Considerem que en cap cas estan justificades i vaja que estem completament en contra. Passem al punt 17, moció per a la defensa del treball i el bon nom de l'ordenança del centre cívic del barri El Llombo. Presenta el grup polític municipal La Vall d'Albaida ens uneix. Senyor secretari, té vostè la paraula. En totes les mocions que se presenten en un plenari existeix un debat previ, que és un debat enriquidor i democràtic. Cada persona o cada partit polític pot expressar la seva opinió. En aquest cas, tu has de saber diferenciar aquest debat polític previ a lo que després vas a votar i el que es votava era una moció que recolzava l'escrit que havien fet els treballadors, els companys d'aquest treballador i que recolzava la crítica o el que havia fet aquestes persones que estan dins d'una junta, d'una associació, però sobretot demanàvem una disculpa pública. Una disculpa pública costa ben poc de fer i quan un sap que ha errat no costaria res demanar perdó. I ja està, i jo crec que ahir hagueren tancat el tema. Com no s'ha tancat el tema, sinó que en les xarxes socials s'ha seguit atacant i per altres llocs també, doncs nosaltres no podem girar la vista i demanem, i encara tinc el cos per a demanar a l'oposició que rectifique i diga, es vam equivocar en una abstenció i volem recolzar i votar a favor aquesta moció, perquè pensem que s'hem equivocat. No tocava en aquest moment girar la vista. Considerem que no es poden portar al pleno tots els problemes que tinga l'Ajuntament en el personal i que deuen de solventar-se a través de causes i mitjans jurídics que té el propi Ajuntament i en aquest cas la regidoria de personal haver-ho fet. No devia d'haver-se muntat l'escarnio que s'ha fet d'esta situació i que per tant entenem que és una guerra en la que han entrat les dues parts, tant l'Ajuntament, l'equip de govern en aquest cas, com l'associació del Llombo, per els motius que siga. Jo en el seu moment en el ple vaig apuntar la possibilitat de que l'Ajuntament està molest perquè aquesta associació precisament és la que és, diguem, la més o la única que és crítica i això ha sentat mal a l'Ajuntament. Efectivament s'evidencia que hi ha un problema entre ells i per això d'ahir la postura d'abstenció del Partit Popular, perquè vegem que és una clara batalla, una clara contienda entre dos parts enfrontades que haurien de solventar el problema, com ja he repetit i lamento ser reiterativa, però fora de lo que és el mig de com pugui ser el plenari. Per molt que es tergiversen les paraules i es tracta de dir, conforme s'ha dit en altres mitjans o inclús des d'alguna de les parts, com en aquest cas pot ser l'Ajuntament, que el Partit Popular no aprova, no aprovar no significa estar en contra, no aprovar significa que no estem a favor de que s'hagi gastat el plenari com a mig per a solventar aquesta contienda entre dues institucions com són una associació i com són l'Ajuntament. És
una abstenció, no estem en contra del que es deia, sinó que no compartíem les formes. A vegades pots compartir el contingut però no les formes. Per tant, consideràvem que aquestes no eren les formes. Torno a insistir, la fórmula més adequada per a mostrar aquest suport unànime per part de la Corporació Municipal al treballador afectat era una declaració institucional unànime, conjunta, que posara de manifest la totalitat de la corporació a l'hora de mostrar el nostre suport al treballador afectat i com hem vist, aquesta moció l'únic que buscava era polèmica, enfrontaments i tensions polítiques i això és el que s'han generat. Sabem que la revista del Llombo acostuma a ser bastant crítica amb l'acció del govern municipal, per tant, aprofitar aquest fet per a desacreditar completament la revista denota precisament això, que s'estava buscant una utilització partidista d'un fet desafortunat. És injust que s'estigui aprofitant aquest problema que ha hagut per a generar un conflicte polític o per a generar una guerra política, perquè l'abstenció de Compromís per Ontinyent en aquesta moció es justifica per el fet de que consideràvem que amb aquesta moció, amb aquest enfrontament, no estàvem en absolut beneficiant al treballador ni defensant la seva integritat, sinó més bé al contrari, utilitzant este desafortunat fet per crear més polèmica i per crear més enfrontament i més tensió política al si de l'Ajuntament. A lo millor és que aquestes persones necessiten ser defensades ja en llocs on toca i com toca. Per tant, no anem a mirar a l'altre costat. És el lloc per a defensar aquest atac públicament i volem que quan més difusió se faça, millor, perquè ha hagut un atac a un treballador que no ha pogut defensar-se. Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. 18 vots a favor, 17 vots a favor, vots en contra, cap vot en contra, abstencions, 4 abstencions.